Aquest és un dels espais de la cova de Sant Ignasi de Manresa, que s'han remodelat i s'han adaptat per realitzar els exercicis espirituals. Fa uns mesos aquest espai era unes golfes plenes de trastos vells i ara s'han de convertir en una zona per acollir jesuïtes vinguts d'arreu del món i que volen reflexionar al mateix lloc on ho va fer Sant Ignasi ara fa 500 anys. En aquests moments ja són molts els que passen per Manresa. En els últims dos anys, per exemple, persones vingudes de 47 països diferents. Però la Casa d'Exercicis, amb la millora d'aquests espais, vol ampliar la seva dimensió. I és que el fet que Sant Ignasi fes estar de la cova és un bon reclam. Encara que els que estem aquí que en quedem admirats i quasi no ens n'adonem, però esclar, aquí és on salta la guspira de tot el que és la Companyia de Jesús. I per tant, en aquests moments, també la que inspira el papa Francesc, ara mateix doncs, a la plaça de Sant Pere està iniciant el seu pontificat. Per tant, mira, aquí a Manresa, perquè Sant Ignasi, per una sèrie de casualitats, va venir i s'hi va estar-hi 11 mesos, aquí hi ha el bressol de tot el que és l'espiritualitat ignasiana. La reforma de la cova de Sant Ignasi i l'impuls als cursos internacionals ha coincidit amb l'elecció de Francesc I, el primer papa jesuïta. Una notícia que a la cova han rebut amb alegria i també amb sorpresa. Per la banda de la companyia hi ha un cert desig, o no, un desig promès, de no accedir a dignitats eclesiàstiques, si no és que qui ens ho pot manar ens ho mana. Per això, per una banda, hi ha, home, la gran satisfacció que un company jesuïta sigui papa de Roma. Impensable i impensat, no? Després d'aquest gruix d'obres, quedarà pendent reformar les 69 habitacions destinades a la gent que participa a les activitats de la cova i la zona jove, amb una trentena de lliteres. Aquest proper dissabte hi haurà una jornada de portes obertes, perquè tothom qui vulgui pugui conèixer aquests nous espais, i a partir de les 7 de la tarda es farà un concert al santuari de la cova.